Benvinguts i benvingudes a la Pel·li els diumenges. Avui no ens entretindrem gaire, així que abans de començar recordeu que aquest és un programa on no parlarem de la gent que es deixa de 240 pavos a l'entrada d'un concert, sinó que aquí ens mirarem la pel·li que ens dongui la gana i en parlarem. No et servirà perquè Hot Toys et regali la seva nova col·lecció, però si has de fer un treball del col·le, et quedes sense conversa amb la teva cita de Tinder o tens insomni i et va bé a sentir a dues persones xerrar per adormir-te, potser et podrem ajudar. Abans de començar amb la pel·li que toca avui, us presento l'equip. A la meva dreta, com sempre, tenim el nostre no expert en animales fantàsticos i d'on encontrarlos, el senyor Max. Aquí ve la pregunta de cada setmana. La pel·li d'aquesta setmana, bé o malament? Malament. Malament. Moltíssimes gràcies per aquesta gran aportació. Avui, com sempre, no tenim cap convidat especial. Com a tècnic de so tampoc tenim a ningú. Jo sóc en Pol i aquesta veu que sentiu hauria de ser la meva perquè si no voldrà dir que m'han usurpat la identitat. Dit això, Max, quina pel·li hem vist aquesta setmana? Però, cal aclarar una cosa, que és que quan dic malament, dic perquè és més malament que bé. Vull dir, poder la nota després no es veu reflectida, vull dir, no serà com quan vam fer Virgen a les 40. O sigui, no és el mateix malament, és un malament diferent, perquè s'aclari. Ara sí, continuo. Jamás puedo perder el control contigo. Aquest fragment que acabo de llegir pertany a la pel·lícula de Crepúsculo, dirigida per Catherine Hardwicke i estrenada l'any 2008. I abans de començar a parlar de la pel·lícula vull deixar una data random, com sempre, i és que tota la pel·lícula va rodar-se en només 48 dies. I ara sí, ja podem començar. I comencem amb, des de fa 5 programes, la ja tradicional secció, i com que és tradicional no cal explicar-la, així que endavant amb la capçalera. La sinopsis. Cuando Bella Swan no tiene más remedio que abandonar su hogar... Un moment. Bella Swan. No Swan. Swan. És com dislèxia, perdó. El Max segueix refredat. Ara sí, a la capçalera. Ai, la sinopsis. La nota. Va. Cuando Bella Swan no tiene más remedio que abandonar su hogar en Phoenix y volver a vivir con su padre en la minúscula localidad de Forks, en el estado de Washington, tras el incesante sol de Arizona, el brumoso clima gris de Forks resulta bastante exótico para Bella. Al igual que sus nuevos compañeros de clase, la familia Cullen, increíblemente atractivos y sumamente reservados, no se parecen a nadie que haya conocido nunca, en más sentidos de lo que imagina. Vale. Perdoneu el que m'he trebat i tal. Què et sembla la sinopsis? Jo trobo que prou adequada, vull dir, és la pel·lícula, no? Sí. A veure, jo sobre aquesta pel·lícula tinc una cosa a dir. Vull dir, és una pel·lícula que no sé quin gènere deu tenir, suposo que fantàstic. Bueno, fantàstic i romàntic, no? Vale, això vaig. Aquest és el meu kit de la qüestió sobre aquestes pel·lícules. Vull dir, aquesta pel·lícula hauria de tenir un gènere concret que se li diu adolescentada. Sí, és això, és aquesta pel·lícula. És una adolescentada. Com aconsegueixes fer una adolescentada com a pel·lícula? Espera, que el Max es posa aigua. Endavant. Si algú havia d'anar al lavabo, li hem augmentat les ganes amb el so. Seguim. Com aconsegueixes fer una adolescentada? Agafa una pel·li fantàstica, tipus Harry Potter, sí? I agafa una pel·li romàntica, tipus Postdata Te Quiero, i fusiona-les. No sé quina és Postdata Te Quiero, però... Vale. És un drama romàntic de persona de més de 40 anys un dissabte a la tarda. Vale. I fusiona-les. I aconsegueixes una adolescentada. Aleshores, tu imagina't Harry Potter, que és una saga molt bona, a mi parecer. Imagina't que en comptes de que la trama vagi sobre Voldemort, sobre la mort dels pares del Harry, sobre tot això, sí? Harry Potter anés de el Harry arriba a Hogwarts i coneix a un noi o una noia, aquí direm Ramon, de Gryffindor, sí? Amb qui estableix un vincle molt profund, i també coneix a un noi o una noia, aquí direm Maria Mercè,
de Slytherin, amb qui estableix també un altre vincle molt profund. Molt profund, sí. I les 7 pel·lis van sobre la relació sexoafectiva entre el Harry i en Ramon, en Harry i la Maria Mercè, i a més, en Ramon i la Maria Mercè es porten molt malament. Sí, és... Vale? O sigui, és pel·li romàntica on hi poses un extra que és la màgia. En el cas de Crepúsculo són els homes llop i els vampirs. I els vampirs. Però és un gènere que és adolescentada. Hi ha una sèrie, Teen Wolf, que és el mateix. És la mateixa moguda. Mira, per fer-ho més acurat, les pel·lis de Blade, Sí. que van sobre vampirs i homes llop... Sí. Homes llop, també? Sí. És que no he vist Blade. Vaja. Afegeixi Bueno, no l'he acabat, de fet. afegeixi coses romàntiques. Mm. És Crepúsculo, aleshores, saps? I n'hi ha un que pot veure la llum. Crepúsculo. Aleshores, vull des d'aquí fer un comunicat a la indústria del cine perquè estableixin un gènere que es digui adolescentada. No existeix? A veure, quin gènere té? No, mira quin gènere té. Això és el reparto. Crepúsculo. Però el reparto no. A veure, si anem a Viquipèdia ens dirà quin gènere és. Género Romance i romance fantasia. fantàstica. Això és que és el que deia. És Això ho això. fusiones Sí. adolescentada. Dit això, crec que és una pel·li que, en tant que és una adolescentada, Sí. no sé, és com de contingut molt buit, en plan... Ui, saps, rotllo? Bona definició. Amor romàntic i fantasia igual al mundo de la piruleta, saps? Vull dir, Bueno, perquè jo tampoc he vist les altres. jo les he vist totes. Jo les he vist totes perquè a més va sortir el 2008, que jo era adolescent bastant completament per aquella època. Per tant, era com el boom de quan va sortir. A més, la meva generació sent adolescent, jo les vaig veure totes. Inclús em vaig anar a veure al cine. Vale, aleshores, la història després com continua? Vull dir, segueixen havent piques entre l'Edward i el Jacob? Sí, però és que a part després, el Jacob és home llop. I la família del Jacob també. Aleshores allà hi ha més trama de... Perquè en la primera pel·li el Jacob pinta molt poc. Plan. Sí. Sí, és l'amic celoso tòxic, però no té un paper rellevant. En canvi, després és home llop i suma-hi és a dir, suma en el pique que té el Jacob amb la família, amb l'Edward en concret, perquè és el nòvio de la Bella, suma-hi que a part és el seu enemic ancestral perquè un és un vampir, l'altre és un home llop, aleshores pues, aquí ja te'n gana. Però... Per què s'han de portar malament els vampirs i els homes llop? Des de quan? Des de sempre. Sí? Sí. Però què tenen a veure? Sempre han sigut com races o espècies enemigues. Però per què? Jo que sé, per exemple, a l'Skyrim, si et feies home llop, no et podies fer vampir. I viceversa. Però quin sentit té? No ho sé, aneu a buscar. ¿Por qué los hombres lobo y los vampiros son Vull dir, enemigos? els Jedi i els com es diu? Els Sith. Bueno, doncs uns fan servir la màgia... Ai, la màgia. La força que és més fosca, no? Que s'alimenta de la ràbia, i l'altra la força que s'alimenta de... Mira, ¿por qué los hombres lobos son enemigos de los vampiros? Bueno, això, pues, que en aquest sentit sí que tenen a veure. Sí. El que un és amic de l'altre. Però això... Mira, la rivalidad entre hombres lobo y vampiros parece ser una creación muy moderna, quizás de hace menos de 40 años. Mira. Hostia. Primero que nada, los relatos folclóricos sobre licántropos y vampiros nunca habían conocido PE. No sé què vol dir PE. PE. Los espíritus babilónicos. Uy, no sé què m'està parlant. M'estic pensant. A veure, bla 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 bla. Por otro lado, finalmente mira, anem a la conclusión. La rivalidad entre vampiros y hombres lobo, que ahora se considera un cliché, puede que haya comenzado en la saga de crónicas vampíricas, en la década de los 80, siglo X. Desarrolla el primer enfrentamiento entre las dos especies. O sigui, en teoria, quan van fer cròniques vampíriques, S'ho van inventar. s'ho van inventar, però després tothom s'ho ha agafat com a canon. És a dir, sempre són enemics. Són enemics a Teen Wolf,
són enemics a Blade, a tot arreu són enemics. A Skyrim. A l'Skyrim, a Crepúsculo, a veure... I realment no tinc massa clar el perquè, o sigui, no explica massa bé el perquè. Jo em pensava que també hi havia component històric, o sigui, realment em pensava que hi havia alguna a nivell folclòric com que... Però és que tampoc tenen res allò com que comparteixin A Harry Potter hi ha vampirs? No? Jo crec que no. Jo diria que no. Jo crec que no. No. Ja està, ja curiositat. Bueno, el Robert Pattinson que apareix, que té la mateixa cara de pobre desgraciat. A on? Ara, Harry Potter té una cara pobra. Ah, sí, tot sí. pàl·lid i... Sí. Batman és otro rollo. Sí, però Batman està xatadíssim. Sí, Batman és el contrari. Aquella està molt guai, aquella. A mi m'agrada molt, també. A mi m'agrada molt. I com ho interpreta també està molt bé. A mi m'agrada molt. Bueno, la Kristen Stewart, quan va fer Crepúsculo, era molt jove. Però a dia d'avui jo trobo que és de les actrius més guapes que hi ha. Home, la foto aquesta no l'afavoreix massa, però que et digui. És molt guapa aquesta dona. Molt, molt guapa. Mira, anem a buscar Kristen Stewart. No sé si és Stewart o Stewart. Stewart. A veure, Kristen Stewart. Jo aquesta dona la trobo molt guapa. Ah, ara és rosa. Sí. O sempre ha sigut rosa? No ho sé. No sé si la van tenyir per la peli. Jo la trobo molt guapa aquesta dona. Té un rotllazo que flipes. El cabell cada foto el porta diferent. Sí, però té un rotllo molt, molt guai. Vale, coses que tinc a dir sobre la pel·lícula. He de dir que en aquesta pel·lícula a mi m'ha ajudat una persona bastant experta. Em va explicar com... em va explicar com entresijos de la pel·lícula, coses que si no l'has vist 84 vegades no les saps. Tu recordes que hi ha una escena on juguen a béisbol? Sí. No se'n recorda, però bueno. Hi ha una escena on juguen a béisbol. Vale. Pues resulta que em va fer bastanta gràcia que només poden jugar a béisbol quan hi ha tempesta elèctrica, amb llamps i trons. Vale, aquí ve el que em va fer gracieta. Per això és en la història, en el lore de la pel·lis? Sí. Vale. Per què? Perquè es veu que estan tan forts Quin susto. que quan li peguen a la pilota de béisbol Sí. només poden jugar amb tempesta perquè el soroll que li fa a la pilota es camufli amb un tro, perquè si no cridaria l'atenció el soroll. Pues vaya timing que has de fer, Vale. Ja! Clar, has de veure el llamp. Comptes. Clar, aquí hauries de passar les equacions, no? Quina velocitat va la llum, a quina velocitat va el so, comptes el retard que ha d'haver, i 1, 2, 3... Però a més, el llançador... Queda calculat el llançador de la pilota. Exacte. El batejador quan liberi li dona. Però Has de saber a la velocitat que la tira, perquè justament quan li doni, però que trenca la barrera del so quan li dona una hòstia, però no es parteix el bate de béisbol o què passa, tio? Hi ha coses que no enquadren. Doncs sí, es veu que només poden jugar quan hi ha tempesta elèctrica. Bueno. Em va fer gràcia. A més, joder, hi ha tempesta elèctrica, saps? El que vols és quedar-te a casa amb una manteta veient Netflix. Pues però no. mentre es mullen i de tot. Clar. Joder, que palo, tio. Ara surt a jugar... Però que jugui, s'apunti a una altra cosa, tio. I a més, si li donen tan fort, han d'anar a buscar la pilota a Pequín. També és veritat. O sigui... Molt lluny. Et fas totes les bases de béisbol fàcils. És veritat, perquè... O sigui... Quina gràcia té jugar a béisbol, llavors? No ho entenc. Per això que agafin la pilota i la tirin ja... O que juguin al béisbol de la Wii. També. Ja està. O a escacs. Aquest era un tema del que volia parlar. Després, també em vaig assabentar de que com cada vampir té com una habilitat especial. Té una ulti. Exacte, té una ulti. Vale. Per exemple, crec que era la Alice. Després buscarem l'arbre genealògic d'aquesta gent perquè no el tinc del tot clar. Bueno, no el sabem, ja està. Però diria que la Alice crec que és... La Alice qui? La filla o la... La que es diu Alice, no sé què és. Bueno. Després d'aquest tema busquem l'arbre genealògic. La Alice crec que és com vident, en plan que pot com veure el futur. Sí. El Edward crec que pot com llegir una mica la ment de la gent. Sí, això passa, no? Sí. Doncs saps que un dels dolents de la primera pel·li és un rubito amb el cabell llarg? Aquest és com un sabueso. En plan, es veu que quan detecta l'olor d'una persona
i té interès per aquella persona, Mm? li pilla un arrebato de trastorn obsessiu compulsiu i només pot, o sigui, el seu cervell només pot detectar aquella persona, estigui on estigui, la detecta i s'obsessiona molt fort amb aquella persona i només va cap a aquella persona. Però que no sé si és una ulti, té un problema mental, aquest. Sí, exacte. No sé fins a quin punt... Sí, és una... No sé fins a quin punt és Sí, avantatjós. és una... Ulti és la part de que pots trobar... Pots traquejar a qualsevol persona on estigui, rotllo... Buah, on està... Bueno, no, a qualsevol no. Pots a la traquejar persona- a la persona amb la que t'has obsessionat. Exacte, per la qual el teu interior ha decidit que amb aquesta persona t'has Clar, d'obsessionar. clar, clar. Doncs aleshores pots trobar aquella persona, però si no, vull dir, no pots Clar. trobar qui t'interessa. Igual et creues una persona al metro i de sobte el teu cap es trastorna i necessita trobar aquella persona fins que la mata o alguna cosa. Suposo, a veure, Quan clar, s'acaba. a nivell, evidentment, de donar contingut de la història, de qui s'obsessiona? De la Bella. I fingeix un segrest de la seva mare perquè la Bella vagi a un lloc i així una palla mental li trenca una cama a la Bella, mossega a la Bella al final de tota la pel·li, el Rubito aquest la mossega, i aleshores a l'Edward mossega també a la mateixa mossegada com per extreure el verí. Com... La precisió ha de ser... Sí, Mossegar exactament al mateix lloc? Com però l'extreu també... Pues, xurrofant. No fa falta mossegar, però així i ja està. Bueno, El cas és que la mossega per extreure el verí i clar, s'ha de controlar, perquè clar, ell és vampir, ell li mola la sang i tal, però no la vol matar. Aleshores, què passava? Ah, sí, hi ha un moment com que està a punt de perdre el cap, però allò, buah, que bona que està aquesta sang, vull seguir xuclant, però para, perquè és la Bella i aconsegueix controlar-se. i llavors aquí diu la frase de jamás puedo perder el control contigo. Crec que ho deia abans, rotllo, quan la coneix i li explica que és un vampir, li diu com, buah, és que he d'anar amb compte amb tu, saps? Si se me'n va l'olla amb tu, t'han morta. Jo en aquesta relació no m'hi ficaria, saps? No, Vull jo dir, tampoc. en el moment en què et poden Sí, matar. el dia que et conviden a casa, no, és que tenim partit dels Tengo nens, els nens tenen partit, t'ha quedat béisbol. Però si no plou. Com? Doncs això, que el tio aquest té un trastorn obsessiu compulsiu molt gran. I què més? Ah, sí, la mossega, bla, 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 aleshores van com en el ball de final de... Ah, no, espera, calla't. Li trenca el Rubito, abans de mossegar-la, li trenca la cama, la mossega, la porten a l'hospital i li diuen que... En l'hospital diuen que s'ha trencat la cama caient per les escales. Sí. Vale, i de la mossegada què diuen? Que hi havia una... Les escales. Que hi havia un mapatge a les escales, també. Hi havia les escales eren unes escales rares. O sigui, vale, ok, es pot haver trencat la cama per les escales, però té una mossegada al braç, possiblement dos, al braç, Però profundes, amb un verí, etc. i d'això ningú es sorprèn, perquè Bueno, viuen a Fènix. Als Estats Units. Què més? Bueno, aquest era un tema. Anem a buscar l'arbre genealògic d'aquesta gent. Mentre jo tosso, tu el busques. Mentre el tuberculós del Max, des d'aquí, a la gent del búnquer, hola. si ens voleu passar Que el soc clip tuberculós. d'àudio, I el muñequito, jo vull un muñequito. el jingle de la tuberculosi i un peluix, des d'aquí us demanaríem que ens el regaléssiu perquè el Max... Bueno, i unes entrades, 1.000 euros i un lot de conserves Ferrer. Exacte. A veure... Cullen... Family... Tree. A veure, tenim aquí l'arbre genealògic de la família Cullen. Joder. A veure si la puc veure... Què és aquesta puta merda? Es veu fatal. Vale, tenim el Charlie, que aquest crec que era metge. El Charlie. No posa Charlie aquí. Posa no! Carlislo. Garliso. Carliso. És que jo no sé per què em sona que diria que en la traducció al castellà era I'm
Carlisle. This is Crec- my family. Crec que li deien Carlyle, en castellà. Bueno, el Carles. En Carles està casat o emparentonat amb la Esme. Amb la Esme. I tenen 3 fills. Que no sabem qui. Exacte. Tenim, jo diria que la Rosalie és filla L'Edward. a l'Edward I i la- la Alice. Sí? Sí, que aquesta és la vident. Que Vale. aquesta és vident, aquest llegeix la ment, aquesta no sé què fa. Aleshores tenim els nòvios de les respectives germanes, que són el Jasper i el Emelt, Mm? La i Vera? l'Eduard, que està amb la Bella, i Es tenen veu? una filla que jo llegeixo romesco. No sé com es diu, si en la foto que hem buscat jo llegeixo romesco. Com és? Ronesmeo. Joder. A veure, anem a buscar Rosmi. un arbre on es vegi... No sé, a més, de vampirs són gilipolles. A veure aquesta, què tal? No, a veure. En aquesta hi ha més gent, eh? Ojo, ojo. Hòstia, però no es queda clar. Ara. Quins són no fills. Vale, tenim el Carlyle i la Esme, no sé si es diu Carlyle, estic dient. En Carles i la Esme, Carlis. però què són tots germans i estan emparentonats entre ells? No pot ser. Igual sí. El Emmet i la Rosalie, el Jasper i la Ale... Joder, quin nom que té la filla de l'Edward i la Bella. Renesme. Renesme. És francès. La mare es diu René? Pues sembla ser La que mare sí. de la Bella es diu René? A veure, espera. I si ho busco en castellà? Árbol genealógico. Joder, macho. Però has posat cule, árbol genealógico. Ui, culen. Quina merda, de veritat, el fandom de Crepúsculo és lamentable. Busca-ho bé. Árbol genealógico, família Cullen. Busca-ho bé. Vale, va. Ordena els sintagmes. Bueno, tot i que no és una oració, però bueno. Família... Real inglesa. Joder. Cullen Family Tree. Ara, sí, descarrega el .exe aquest. Aquí. No hi ha alguna web? Això sí ho faig. Que no, tio. No, una web. Tenen un fandom de merda, de veritat. Algun web. fan pot fer un... Cullen, The Twilight Saga, a mi... Oh, por fin, la Wikifandom, tío. Quant text per una pel·li de merda. Mira, i els poders que tenen. Mira. Mira, el Carles, El poder de la compassió. la Esme, Ama compasión. el Cullen és telèpata, l'Edward, la Bella... Escudo mental. no li poden llegir la ment. Ostres. Clar, perquè després es fa vampira? No me'n recordo. Vaya poder de merda, escudo mental. Vull dir, la probabilitat que et trobis amb algú que pugui llegir la ment... L'Edward, És- curiosament, el seu nòvio, Joder. per evitar toxicitat. Bueno, i si no es llegissin la ment tampoc hi hauria, vull dir, no hi passaria res. Bueno, tio, és una invasió a la privacitat ultra Que sí que dic, però és vull dir, és abusar de... O sigui, és redundant, vull dir, i si cap dels dos tingués el poder tampoc ho podríem fer. Clar. Vull dir... O sigui, literalment té un... Arriben a no tenir cap poder i passa el mateix. Exacte, sí, tal qual, perquè ella té escudo mental i l'únic telèpata que hi És ha... fuego i agua, saps? Exacte. Vull dir, és... La Alice és la vidente, el Emmet és molt Fuerza. fort, la Rosalie és guapa i astuta, Joder, que el teu poder sigui la bellesa. i el Jasper Joder, la empatia. és un... Bueno, empàtic, però un fet de Manipula puta que emocions. manipulació. I la Renesmi, La filla. pensamiento compartido táctilmente, Hòstia, que ja m'he perdut. que et toca i pensamiento compartido, saps? Això quina pel·li sortia? Sí, això Que la sortia liava algú. algú. Sí. En plan, que tocava i la... la Mantis. La mantis, exacte, No? sí. I penetración del blindaje mental. És una fusió de les dues. Sí. Hola. Aleshores, ella, la filla li pot llegir la ment a la seva mare. Hòstia, que turbio, per depèn de quina situació. Sí, no? Aquesta nena, des del primer dia, sap que els reis són els pares.
Des del primer dia. Però potser hi ha gent que ho escolta i no ho sap, Pol. Són els pares de tots. Exacte. Com Els el rei padrins d'Espanya, és que és el pare Exacte, de és tots el els pare de espanyols, tothom. doncs els reis d'Orient són els pares de tots. Mira, parejas. Vale. Carlais i Esme, Ens havia quedat clar. Bella i Edward amb la filla Ren Esme, La Rosalie i a l'Emmet, exacte, ho he dit bé. i l'Alice i el Jasper. Ah, però l'Emmet és el Cullen, Sí. la Rosalie és el que no és Cullen. Jo pensava que era del revés. Hale. Rosalie Hale. Curiosidades. En la primera versión del guión, Bella era una gran atleta de instituto. ¿Bella? ¿En serio? Pues sí, parece ser que esto se cambió después porque, como sabéis, Bella no puede presumir de ser muy hábil en el deporte. Jeje. Però es veu que feia ballet, la Bella. Però és un esport, vale. Perquè quan el Rubio amb trastorn obsessiu compulsiu roba un vídeo de la veu de la seva mare per fingir que l'ha segrestat, li diu que està en la seva antiga escola de ballet i on li trenca la cama i la mossega i després l'Edward mata el xaval aquest en el del trastorn obsessiu compulsiu és en l'antiga escola de ballet. Més curiosidades. El escudo de armas de los Cullen se creó para la película y cada uno lleva un emblema en su sitio diferente. Rosalie y Alice como colgante, Jasper, Edward y Emmet como muñequera y Carlise como anillo y Esme como brazalete. Para alejarse de la tradición del negro, los Cullen llevan ropa azul, gris y blanca. Està bé. Però lo de alejarse de la tradición del negro... Perquè tots els vampirs sempre han anat negres. Ah, vale. Sí, quin vampir. Bueno, han veus? anat a comprar, vull dir, res més. Ja està. S'han modernitzat. Ja està. Vull veure la muñequera aquesta. A veure... Escudo de armas, familia Cullen. Que era... Eduard... Ho he escrit malament. Edward He Cullen. escrit Eduard. Edward Cullen. Ah, Hòstia, que fea, por Dios. hòstia, però és de quillo total, eh? Jo, què d'aquillo? És d'otaku, loco. Sí, sí, perdó. Jo vaig entrar algú amb això al col·le i això, ho olores i deu fotre una pudor, xaval. Que asco. Sí, sí, sí. Hòstia santa. I el blasón també és lletxot. Joder. A més, per què hi ha un llop? Per la si són puta cara. vampirs? Per la puta con un lleó, una mà i 3 trèvols de 3 fulles. I aquí posa oi. Oc, posa oc. Bueno, pues me quedo molt A veure què Mira més- l'anillo. A l'anell, i segur que si busquem veure el colgante. Què més tinc anotat? El Rubio te toc. El Rubio de toc? Sí, el Rubio, ja t'ho he dit. Ah, vale, el vale, Rubio vale. té trastorn obsessiu compulsiu. A veure què més trobem per aquí. Yo me esperé referencia de curiosidades. Més. Vull saber el nom de la filla Què està passant? en castellà. No, Què està- no, què és que... una sèrie Vampire Academy. Sí, però jo Serà he vist- una adolescentada. Sí, però jo he vist coses que no eren massa... A veure, hija... Ai, sí que... a una de les pel·lis, el CGI està com super mal fet. Ja veuràs, Ige Cullen, CGI, busca. A veure... CGI. Mira aquesta aberració. Hòstia. Mira vídeo, ves a vídeos. Aquí. Aquí. Cinemanía. A ver. Espera, que això vull fer captura. Claro absoluto. Así será la bebé de Bella. Así iba a ser la bebé de Bella y Edward en la saga de Crepúsculo Amanecer. Sort que no, perquè semblava l'Annabelle. Literal, eh? O sigui, molta por. I després la van millorar. Chuck Esme is one of the most grotesque animatronic babies. Hòstia. Look at that Mira, thing. mira. Oi, Verge Come on, no Santíssima. one was gonna believe that's the baby of Robert Però això és un Pattinson and animatrònic. Kristen Stewart. Sí, sí. She could pass for Rosemary. Saga on DVD. Bé, que ens està explicant que havia de ser el... I en l'última pel·li... Bé, és que no me'n recordo i ara estaré ficant la pota, però... Crec que se'ls anava la olla rotllo que a l'Edward, no sé per... No sé massa bé per què. El jutjava com una espècie de tribunal de vampiros Ni idea, no tinc ni idea. que anaven vestits amb unes túniques vermelles i de cop crec com que apareixia la vela per allà corrents i... El Ku Klux Klan? Sí, sí, però en vermell. A veure... Vampiros... Ku Klux Klan de Alola, era. Rojos. Cremosos. Qué asco, tío.
Crepúsculo. No sé si es troben uns que anaven com amb unes caputxes. Aquests. Que busco 10 tradiciones más grandes clasificadas. A veure. Hola, vaya fanbase. No, tenen un fanbase de merda perquè ningú ha sigut capaç de fer un arbre genealògic Mínimament bé. mínimament llegible. Busques Star Wars, tens 30 curradíssims. Joder, hasta de Juego de Tronos, que crec que no hi ha arbre més genealògic més Buah, complex que Juego de Tronos. Ai, ara m'agradaria veure un ara, de Juego de Tronos, que deu ser allò una Ara liada. busquem un. Tot d'incesto, ple d'incesto. Va, anem a buscar... De quina casa el vols? Comencem per l'Stark. Vale. Árbol genealógico... O si vols, Game of Thrones, no et sortirà com tots? Sí, però tu saps lo gros que ha de ser... Mira. Va, anem El a... nuevo árbol de la familia Casa Stark, los 7 reinos. Vale, aquí. Sí, però vull veure... Mira. Hòstia. Ha fet un Excel, Obrir. Segur... Ah. Espera, n'hi ha d'haver algun interactiu. Árbol genealógico. Game Game of Thrones. of... Thrones. Thrones. Però busca això només, ja veuràs, segur que et surt. Sí, Mira, aquí el tenim. efectivament. És que... A veure... Aquí estem veient ara. Podem veure, mira, aquí tenim... Epa, Mira, el... Lannister, Tywin Lannister, Tywin Lannister, la Joanna, que és la mare de la Cersei, el Tyrion i el Jaime, a veure si em fotré un spoiler, jo. doncs potser. A veure, aleshores tenim... Què vol dir això de private? Ah, potser de pagar. Home, Lannister, Sí, mira, Lannister. mira. Sí. Fora. Em fan pagar per veure... Los árboles genealógicos del Juego de Tronos. Tataranietos. El més complex saps quin és, no? Targaryen. Sí. Uy, mira que eso ve. Mira, aquí tenim... Cliqui, a veure. Això és una fotillo. No es pot fer clic dret? Hòstia. Ui, a veure, ampliar. A veure. A veure, no pots passar pel mòbil, a veure si es veu millor. No tinc el WhatsApp web obert. Bueno. Hòstia. A veure. Hòstia! Hola! N'hem trobat un arbre genealògic que és com circular. Hòstia, aquest sí que es pogués veure bé, perquè aquí sí que tens relacions entre casa... Que guapo. Mira aquest. Hòstia, però quina liada. Mira, aquí tenim un. Hòstia, aquest està molt bé. Eddard Stark i Catelyn Stark. estan casats, I tenen Robb Stark, tenen Robb Stark, la Talisa amb la Stark... Talisa. Ah, vale. Sí, saps qui és. Sí. L'Ària, L'Arya, el Brandon el i Bran el... i el Rickon. I després aquí hi ha el bastardo, que serà el Jon Nieve. No ho miris. Ah. Ui. Et faré spoiler. Sí o no? Sí. Però què passa? Bueno, que potser no és tan fill del Ned Stark. Ah, no és fill? Bueno, Què passa si baixo? si trobes el Jon Nieve, t'emportaràs una sorpresa amb els pares. Ui. A veure, a veure, deixa'm mirar si és o no. A veure. Anem a buscar Jon Nieve en aquest arbre genealògic d'aquí. Tirori. L'últim que jo sé és que era fill dels... O era fill d'aquells d'aquells que estaven intentant envair el nord. Bueno, el que seqüestren el que seqüestren el Greyjoy, saps? Ah, vale, no t'ho posa perquè el compten com a que és guàrdia de la noche i un cop ets guàrdia de la noche vale, no no tens tens. casa. Per tant, no t'ho diu. Però sort, perquè era, crec que l'espoiler més heavy que hi ha. Sí. Sí. Casa del Dragón... Està aquí el Max analitzant un arbre genealògic. Jo diria que no hi ha cap spoiler, tenint en compte que no l'has acabada, Aquí tenim... Clar, aquesta està... Però que... Clar, el Robert i la Cersei, Clar. a la primera temporada, Però el Robert era era el rei. el rei, però... I els seus pares? Pues el seu pare, no sé qui era, però un Baratheon. T'estan començant a l'arbre genealògic com amb els personatges presentats a la temporada 1. Vale, ja s'ha mort el Joffrey, Quan jo l'he vist. Ah, vale. En plan, fins per on vaig. Sí, clar, si ja va passar allò de l'Oberyn Martell, s'ha d'haver mort. Per nassos. De moment no hi ha cap sorpresa.
No, està bastant... L'única sorpresa heavy és aquesta que t'estic dient. Bueno, però no hi ha res. Perquè, a més... Bueno, jo ho sabia per als llibres. De fet, hi ha molts canvis en els llibres. Jo porto literalment des de tercer d'ESO, o des de quart d'ESO, esperant els 2 últims llibres que no els ha tret el puto George R.R. Martin. No els ha tret encara, falten 2 llibres per sortir. Oh, sí? Sí. La història del George no està tancada. Et menjaràs un spoiler si segueixes mirant. És que és el que vull, Pues això ja t'ho dic jo. No. I veiem la teva reacció. Però a quina temporada surt? A l'última. O a la penúltima ja... A la penúltima. Bueno, vaig per la 4. A la penúltima ja es confirma. Però clar, ara que ja m'has dit que no és fill d'ells, ara ja, vull dir... No t'he dit que no és fill del net, no t'he dit que no sigui un Stark. Que és fill de la mare només? La mare no és Stark, la Catelyn és Catelyn Tully. Bueno, però... Llavors, qui vols que sigui? Ah? Pues si... Que és fill d'algú... No, és que no pot ser fill de cap dels germans. I Stark, qui més hi ha? Només hi ha Viu. Viu només hi ha aquests, però... Bueno, claro. Que era el germà d'algú, no, una cosa així. El germà del... Com es diu? Del Ned Stark. És Ned? Sí, el germà del Ned Stark té un germà i una germana. Benjen Stark i Lyanna Stark. Però aquests surten? No. El Benjen sí, el Benjen és el que surt de la primera temporada, que li diuen en el Jon «Puedes venir al muro a vestir el negro». Saps? Vale, sí. Que després desapareix. Aquell és Benjen Stark. I Lyanna Stark està morta. No et diré res més perquè és que t'ho acabaré dient i m'estàs forçant a que t'ho acabi dient. Bueno, tampoc seria res, Aquí m'acaba la peli i hauran tret la 8a temporada de House of Targaryen. House of Dragons, per ser molt bona sèrie. House of Dragons. Què més tens a dir sobre Crepuscle? Tu que l'has acabat avui. Però jo puc analitzar-la en quant a si m'agrada o no. Jo no. Tu ets la persona que l'analitza com del que passa. Jo parlo si m'agrada o no m'agrada. Aquesta és la meva feina. I et puc dir per què m'agrada i el per què no m'agrada. Doncs per què no t'agrada o per què t'agrada? Perquè les històries d'amor a les pel·lícules m'estressen. Espera. Partint de que... Què tal la pel·li d'aquesta setmana? Bé o malament? Has dit malament? Has fet un petit apunt, però en el fons has dit malament? Sí. Desenvolupa-ho. Perquè les històries d'amor a les pel·lícules m'estressen, no m'agraden, m'avorreixen. A mi m'avorreixen. Una pel·lícula no m'avorreixen. No sé, no... Sí. Em sobren. No, que em sobren, hòstia. Em sembla bé. No sé, no m'agraden. M'estressen. I a més, si són com totalment injustificades. Vull dir, per la cara. Fas una història d'amor per la cara. No m'agrada. Vull dir, si és una pel·lícula i durant la pel·lícula hi ha aquest punt... Vale, o sigui que el tòpic no sigui la història d'amor. Exacte. És a dir... Si a la pel·lícula Harry Potter de sobte el Ron i l'Hermione que van sortint, doncs una de puta mare, perfecte. Es veia venir, pot ser, però no era el fil conductor del... Correcte. Perquè si no és un avorriment. I a més, si a sobre hi poses vampirs i homes... Exacte, després, que realment està molt feta perquè agradi als adolescents... Ara he sigut jo. Ha sigut tu? Però bueno, és igual. Vull dir, la quantitat de tots ja hauran baixat el volum 30 cops. Després, no m'agrada perquè el Robert Pattinson surt molt raro. Vull dir, és que no sé, a mi la pel·lícula... És que els vampirs, a mi la història dels vampirs i això és com que em sobra, no? Què et va semblar Morbius? No, Morbius a mi em sembla bé. A veure, a mi justejava. A mi tampoc em va semblar que justejava. Que hi vas veure que no... Realment. A veure, una mica a mi el que em fallava una mica els motius de la lluita, en plan, del per què lluita ell, em semblaven una mica raros. Sí. Vull dir, que... No sé, que sempre vol estar salvant a la tia aquella i tal, i la vol protegir a tot. Bueno, a mi això... Ja és el que et dic, I a més que... Bueno, vale, perquè l'altre era un desgraciat, però en el fons estava sent egoista. Ell ha aconseguit uns poders i no vol que el seu amic amb la mateixa enfermetat que ell els tingui. Vale, que l'altre quan els té se li va la puta olla. Sí. Però... Que també és una mica... Sí, és veritat que això és una mica tòpico de moltes pel·lícules que a l'amic li dones una mica poder i se li va la olla i ja... Però... Que l'actor que feia d'amic... Sí.
Ja veuré si tallo aquests trossos de tos o no. Home, com a mínim baixa'ls el volum, no? Hem de dir que hem canviat d'estudi abans de... Bueno, hem canviat d'estudi, ara ja estem bastant assentats, ja és bastant definitiu. Hi ha una mica d'eco. Aleshores, hi ha pros i contres. Els pros és que les cadires ja no fan soroll, No? I són mitjanament còmodes? Sí. Mitjanament còmodes? però sí que és veritat que hi ha una mica d'eco, aleshores, si voleu participar econòmicament en que comprem alguna cosa per aïllar l'eco, seria un puntasso. I l'altra cosa és que de tant en tant passa un tren per aquí al costat. Un tren i cotxes. És l'única cosa. Però bueno, la vida és... I El tren. L'aigua. I ja està. Se sent. I Però el bueno. desaigua també passa. Però bueno, a poc a poc. D'aquí a la fama. Exacte. I què estava dient jo abans d'això? Parlàvem de l'amic del... Ah, sí, que l'actor que fa de l'amic Ah, sí. és un dels protagonistes de House of Dragons. No sé? Que no el vaig reconèixer amb la armadura i tot, i el cabell blanc i tal, no el vaig reconèixer. Però què va? House of Dragons què va dels... De la casa Targaryen. Ah. Hi va haver un moment on la casa Targaryen no tenia cap successor baron i van fer com un cònclave per escollir el futur rei perquè no podia ser per herència, perquè no tenia cap fill, i estava entre una tia i un tio. I van triar el tio perquè era inviable que una dona fos reina. I resulta que el tio aquest torna a no tenir descendència masculina, però té una filla. Aleshores va una mica com de... La filla és la Daenerys, No, home, no. Ah, vale. No. Són 179 anys abans de que naixi la Daenerys. Vale. Vaig estar buscant pare de la Daenerys, pare del pare de la Daenerys, pare del pare del pare de la Daenerys. Són 9 generacions Targaryen entre House of Dragons i Daenerys Targaryen. Ja està. Vale. Crec que hauríem d'anar acabant, perquè sí, hauríem són les d'anar 9. acabant. Sortia ja la seva... Arbre genealògic? A on estàvem? On l'has vist? Algun que has tancat. No he tancat res. Aquí, Jon Aquí. Snow. Ui. Benjen Stark, No estan units. Se'n va cap a dalt. Parents, se'n va cap a dalt. Si t'ensenyo... És que allà dalt sé que hi ha. Sí, a veure, Sí. a veure. Hi ha algo xungo o no? Sí, hi ha la seva mare. A la seva mare? Sí. La deixem veure? No he vist. No ho has vist. Recte o no? Se va recte o no? Sí, se'n Cap va... on va? Recte cap a dalt de tot? Recte dalt, va al nord. I per saber el pare... Em pica la curiositat, A veure, tanca els ulls un altre moment. Per saber el pare... Hauries de mirar a la meitat inferior d'aquest cercle. És a dir, d'aquí cap a baix. Sí, però no sé qui és cap d'aquests, jo. Només sé... Tywin Lannister és el pare del Tyrion, Sí. Brandon Stark és el Bran, Sí? Rhaegar Targaryen és el pare de la Daenerys, Sí? Rhaela Targaryen és la mare de però la si ho posa Daenerys. aquí. Ah, No? sí, Pues no. Qui és el pare d'aquí? de la Daenerys. El pare de la Daenerys? O sigui, el Jon i la Daenerys són germans. I això on passa a l'última temporada? A la penúltima se sap. I en qui és la mare? Ara ja vull dir, no tinc res a perdre. A veure, què va La recte? germana del net. La germana del Ned Stark. Pues explica'm com em van a parar... Sí, t'ho explico, ja ho has vist. Sí, vull dir... La germana de Ned Stark... Tampoc coneixia cap dels dos, vull dir, ha sigut com... Tu te'n recordes? La germana de Ned Stark estava enamorada de Rhaegar Targaryen. Ah, sí? Sí. I es van fugar els dos en secret per casar-se. En secret. Se sent aigua de fondo. Sí. Per Sí, alguna raó se sent aigua. Bueno, el cas, es van fugar en secret per casar-se en secret i Rhaegar Targaryen la va deixar prenyada. Què va passar? Que Robert Baratheon, el que és el rei a la primera temporada, Sí. estava enamorat de Lyanna Stark Sí. i s'havien de casar teòricament Sí. per unir el nord i el sud
Vale? Què va passar? Que quan la Lyanna Stark es va fugar amb ella, el Robert es va pensar que l'havia segrestat. Sí. I va ser quan es va iniciar la guerra contra els Contra els Targaryen. Targaryen. Exacte. Total, que durant la batalla, on pretenen salvar a Lyanna Stark és ferida. No, perdona, es mor mentre està parint a la criatura, a Jon Snow. La germana. Sí. Vale. I qui l'està intentant ajudar és el seu germà, Ned Stark. Vale. I li fa prometre que el protegirà, que protegirà a Jon Snow. Vale. Aleshores, com que en realitat Jon és un Targaryen i hi ha una guerra contra els Targaryen, Ned Stark s'inventa que és un fill bastardo seu. Per això li posen Snow, perquè Sí. és de Bastardo del Norte, no? Exacte, per això s'inventa que és un bastardo seu, perquè si no el Robert el voldria matar. Vale. I perquè li ha promès a la seva germana que el protegirà. Vale. Que per això en la primera temporada, quan el Jon se'n va cap al norte, li diu: ¿Quién es mi madre? ¿Está viva? ¿Está muerta? ¿Sabe de mí? ¿Sabe quién soy? Y li diu: la próxima vez que nos veamos hablaremos de tu madre. No hi ha pròxima vez perquè el Ned el maten. Però aquí està. Vale. Doncs ara sí, acabem parlant de Joc de Trons i no de Crepúsculo. Ahir no vam, al capítol de la setmana passada vam parlar de Joc de Trons? No va sortir. No va sortir el tema. No sabem com ho fem, però gairebé sempre surt. Quants minuts portem? Doncs portem els que toquen. Els que toquen. Sí. Bueno. Aleshores ens toca posar una nota, Max. Vale. A veure, anem a obrir la nostra taula de notes. I Film Affinity. I la pots obrir el mòbil? Sí. Segueixes sentint aigua, però què passa? Bueno, passa res. Mira, ara ja no. Pues sí. Jo ja tinc la meva nota, de fet la diré ja. Vale. Jo li posaré un 4,28. Aquesta és la meva nota. Jo li posaré un 4,93. Jo suspèn justet, però suspèn. 4. Suspèn que per actitud. Suspèn per actitud, molt bona resposta. Suspèn per actitud. I la nota a Film Affinity és un 4,8. 4,93 amb Un 4,7. 4,28 entre 2 ens queda un 4,605. Ja situarà en Ja situarà en sisena posició. setena posició, no, la jungla de cristal està en sisena, que encara no està recol·locada. Vale. Es situarà en setena posició. Tercera posició, començant per sota. Exacte, seguida de Virgen a los 40 i Sharknado, que encapçala la llista pel final amb un 2,5. Doncs estem ara sí arribant a la recta final. I com que som conscients que hi ha gent ocupadíssima estenent la roba un dia de pluja i no poden gastar una hora de la seva vida escoltant la nostra meravellosa veu, com definiries la pel·lícula en 5 paraules? Vampirs, homes llop, Vale? amor, rivalitat i... No sé, ajuda'm. Jo tinc 2 opcions per Quina? l'última. A veure, digues. O drama o fantasia. Drama. No. Sí, fantasia ho incloem en dir vampirs i homes. Vale, per tant, drama. Jo crec que drama. Perfecte. Doncs, abans de plegar, tens alguna cosa més a dir? Doncs sí, tinc una cosa més a dir, i és que quan et dones un pot amb algú hi ha una transmissió d'unes 8.000 bactèries, més o menys. Doncs apa, ara ja anireu en compte quan li mengeu la boca a algú. Marranos.
Doncs amb aquesta data tan impactant, ara sí que ens despedim. Ens veurem la setmana que ve amb una altra pel·lícula que comentarem. Si voleu saber, mentida, la setmana que ve tocarà una sèrie. Sí, la setmana que ve tocarà una sèrie. Si voleu saber quina és, us haureu d'esperar, i no és clickbait, és només que ni nosaltres sabem quina serà. De fet, sí que ho sabem. Tingueu una molt bona setmana. El Max, abans de plegar, us dirà la seva recepta de coses a fer. Una última tos pel dia d'avui. Seguim-nos a YouTube, Spotify, com es diu? Sempre m'oblido de l'altre. iVox, Instagram, doneu likes, valoreu amb 5 estrellites, pulgar hacia arriba i de todo. No sé com es valora en iVox, també hi ha... Crec que sí, que hi ha like. Vale, pues like, òbviament, i reproduïu els episodis i aquestes coses. Doncs ja estaria. Ens veiem la setmana que ve, que tingueu una molt bona setmana i ja està. Adéu. Bon dia. Adéu.